La Generalitat de Catalunya confirma estar estudiant una tercera alternativa que desencallaria el projecte de la futura seu de Badalona Capas. El secretari general de Territori i Sostenibilitat, Ferran Falcó, ha explicat que des de fa un parell de mesos l'Institut Català del Sòl estudia una permuta de terrenys a Badalona que permetrien la construcció de la seu de la Fundació al barri de Pomar. La Generalitat de Catalunya fa números per tal de tirar endavant una permuta de terrenys que desencallaria la situació de Badalona Capas. Una operació que sembla senzilla, però que, segons ha dit el secretari de Territori i Sostenibilitat, Ferran Falcó, en realitat és molt complexa perquè ha de ser equilibrada. L'Incasòl és propietari d'un terreny en el barri de Pomar. La Fundació Badalona Capas és propietària d'un terreny a l'antiga fàbrica de la Cros, a l'avinguda Marquès de Mont-roig. El que es tracta és que de la permuta de les dues propietats sigui equivalent i, per tant, que valguin el mateix l'una i l'altra. I, a més, per anar bé, ha de ser possible que aquesta permuta li permeti a la Generalitat no només obtenir el terreny, sinó també poder fer un edifici que seria el de la nova Fundació. En aquest sentit i amb aquesta voluntat d'equilibrar la permuta, el terreny a Sant Roc quedaria destinat a construir promocions d'habitatge social. Per fer-ho possible, però, s'hauria d'introduir una modificació del planejament urbanístic per guanyar edificabilitat a la zona. Un projecte que es troba encara en una fase molt prematura, però que ja compta amb la complicitat del govern de Badalona. Ferran Falcó insisteix en la prudència a l'hora de tractar aquesta qüestió, ja que tot plegat és de moment només una línia de treball i són encara molts els serrells que s'han d'estudiar. Ara cal quadrar números i després validar el consens de tots els agents implicats. La notícia d'aquesta alternativa va saltar dilluns a la tertúlia de Ràdio Ciutat de Badalona quan el president del grup municipal socialista, Àlex Pastor, va insinuar que la Fundació buscava un altre terreny on construir la seu del seu nou centre ocupacional. Ho feia després de la negativa del govern a aixecar l'edifici de l'entitat vinculat al supermercat Mercadona al Turó de l'Enric. Emma. Doncs sí, la pròpia Fundació també ho va confirmar i les famílies busquen un nou emplaçament que no comporti el finançament de la firma comercial. Fons de la Fundació Badalona Capas confirmaven a principis de setmana que no volen esperar 2 anys a un possible canvi de govern per tenir la nova seu al Turó de l'Enric que consideren l'espai més adequat. El que tenen clar és que no acceptaran l'alternativa del govern d'ubicar-se a Montigalà, així que segueixen buscant un espai idoni per a les famílies de joves discapacitats. Què diu el govern a tot això? Doncs el govern de Badalona ha confirmat també aquesta via de treball i la seva predisposició a arribar a un punt d'acord i consens entre Generalitat, Ajuntament i Badalona Capas. El regidor de Badalona Habitable, Oriol Lledó, ha confirmat també la bona predisposició de l'executiu. Divendres, a la tertúlia de Ràdio Ciutat, defensava que, en cas que el projecte avancés i s'acabés posant sobre la taula, donaria resposta a les necessitats de Badalona Capas. A veure, jo no puc parlar per boca de la Fundació, però a mi em dóna la sensació que aquesta, si acaba concretant-se, algunes de les qüestions que preocupaven a la Fundació queden resoltes, una de les quals claríssimament la del patrimoni. Podria ser una bona proposta per ells, des d'aquest punt de vista. I Badalona a banda guanyaria pisos de protecció oficial que estaven previstos o no? No. No, per tant... Allà no.